M'agradaria demanar-vos permís per poder fer un prec un poc més extens del normal. Encara que no sigui l'últim ple, com ja estem així en modo elecciones, doncs nosaltres volíem comentar que després de molt de debat i reflexió interna, Compromís no es presentarà a les pròximes eleccions municipals. No perquè no considerem que la nostra presència en este plenari siga necessària i positiva per al poble, sinó perquè les diferents circumstàncies personals dels membres del col·lectiu no ens ho han permès. Això en absolut significa que anem a deixar de treballar per este poble, sinó simplement que anem a treballar des d'un altre àmbit, des d'on venim, de les places i els carrers. Tots els que estem ací dalt del plenari, independentment de les diferències polítiques, sabem que treballar pel poble és molt bonic i molt gratificant, però també en ocasions complicat per poder compatibilitzar. És una tasca totalment altruista i m'atreviria a dir que un poc reconeguda a voltes. Vull aprofitar per donar-los les gràcies de tot cor a les quasi 250 persones que ens varen donar la seva força per poder estar ací representant-los durant 2 legislatures. En definitiva, també a tot el poble, per tota l'estima que ens han traslladat sempre. En 2015 vàrem aconseguir trencar el bipartidisme, donant pas a un nou temps en el que ningú tenia la majoria absoluta i absolutista i en el qual escoltar el d'enfront es feia més necessari que mai. En 2015 també vàrem aconseguir un canvi en el govern i deixar enrere el govern de Barranca, perquè, tot i que en aquestes eleccions el Partit Socialista va perdre més de 80 vots respecte a les eleccions del 2011, van tornar a guanyar l'esquerra en este poble. I l'únic fet diferencial del 2011 al 2015 és que en 2015 es va presentar Compromís. Des d'una oposició constructiva hem defensat en ungles allò que hem cregut i el que consideràvem que era millor pel poble, i entre totes i tots hem aconseguit grans i xicotets canvis irreversibles. Absolutament ningú podrà dir que Compromís no ha treballat per este poble, ningú. Alguns dels ací presents ho han sofert o ho han agraït. En definitiva, això és el que ens emportem en la motxilla, l'orgull d'haver pogut representar i treballar per este poble i pels seus veïns i veïnes. Per tot això, el nostre prec és que passi el que passi en les pròximes eleccions municipals, els que entren treballen pel poble i seguisquen defensant el millor per Castelló de Rugat, tal com faríem nosaltres. Moltes gràcies.